projecte i perquè creiem en el futur d'una Catalunya independent. Però és que els que no ho siguin, probablement en aquests moments, és la millor opció de marxa d'un país que no és democràtic. Perquè cap ciutadà que vulgui els seus drets humans respectats voldria viure en un país que no sigui plenament democràtic.